La baixa qualitat d'aquest vídeo es deu a que és una còpia de cinta analògica, doncs la cinta original, en un accident amb el reproductor de vídeo, va quedar irrecuperable. Aquestes vacances van ser una de les experiències més gratificants que he viscut en viatges, començant que vaig tindre que camperitzar la furgoneta per poder-hi dormir en un mínim de comoditat i en cas de pluja poder menjar a l'interior, i va quedar força bé. Abans d'ahir pel matí vàrem deixar Noruega i vàrem desembarcar a Dinamarca per posar ja rumb a Amsterdam, passant per Alemanya on vàrem fer nit. I avui per la tarda acabem d'arribar al càmping i ara ens disposem a sopar i anar a dormir, que demà ens espera un altre dia de caminar. Comencem el dia en aquesta gran avinguda on hi ha l'estació central de ferrocarril i el primer que farem és anar a l'oficina de turisme a buscar un planell d'Amsterdam per veure per on comencem. Amb la informació i la guia a les nostres mans, hem vist que el més pràctic és agafar l'abonament per un dia dels creuers que circulen pels canals, i això et permet anar baixant als llocs més interessants i tornar-lo a agafar per continuar la visita a la ciutat. Ja estem a bord i comencem el creuer pels canals, i ens sorprèn la gran quantitat de cases flotants que trobem i lo ben cuidades que les tenen. El centre històric de la ciutat va ser construït en gran part al segle XVII, que es considera el segle d'or d'Amsterdam. Des del seu port sortien embarcacions cap al Mar Bàltic, Amèrica del Nord, Àfrica i les terres llunyanes del Pacífic. D'aquesta manera va ser creada la base d'una xarxa comercial mundial. Ara baixarem del creuer per visitar la casa d'Anna Frank, situada a la vora del canal Prissengracht, que és un dels llocs més colpidors i alhora imprescindibles a visitar a Amsterdam. En la part posterior de l'edifici, convertit en museu, van viure durant 2 anys amagats la família d'Anna Frank, durant l'ocupació nazi de la ciutat, en la Segona Guerra Mundial. Durant aquest tancament, Anna Frank va escriure el seu famós diari, que posteriorment va ser publicat pel seu pare, Otto Frank, l'únic supervivent de la família. Si estàs a Amsterdam, has de visitar el Museu Nacional d'Holanda, el Rijksmuseum, que està situat en ple centre de la ciutat, en una plaça on hi ha altres museus importants. El museu conté una extensa col·lecció de pintures de l'edat d'or holandesa, on destaca l'obra del pintor més important d'Holanda, Rembrandt. La ciutat d'Amsterdam compta amb més de 60 museus, el que suposa la major densitat del món per quilòmetre quadrat, així que no tens excusa per avorrir-te. Al Museu de les Nines podem veure una espectacular casa que, de fet, és una de les 3 úniques cases de nines del segle XVII que han arribat fins als nostres dies. També visitem el Museu de Cera de Madame Tussaud i ens fem les clàssiques fotografies amb les figures que hi ha al seu interior. Una imatge típica, quan passa sota els ponts, és veure les bicicletes amarrades a les seves baranes i que li dona una singular imatge a la ciutat. Tots els anys es pesquen més de 15.000 bicicletes del fons dels canals. Ja hem deixat enrere Amsterdam i ara anem camí de Brussel·les, que esperem arribar a l'hora de dinar. I visitarem la Gran Place i el Manneken-Pis. I tot seguit marxarem cap a París, que ja comencem a estar agotats de tants quilòmetres. Doncs tots tenim ganes d'arribar a casa i descansar.
I la resta de la ciutat de Brussel·les ja la visitarem en una pròxima visita a les ciutats d'Anvers, Gans i Bruixes. Ja hem dinat i ara estem a la Gran Place, que és la plaça major de Brussel·les, mundialment coneguda per la seva riquesa ornamental, i està envoltada per les cases gremials, l'Ajuntament i la Casa del Rei. Lloc històric que ha vist com s'hi desenvolupaven nombrosos esdeveniments feliços o tràgics. El 1568, els comtes d'Egmont i d'Orn hi foren decapitats, després d'un judici sumari d'un tribunal d'excepció instaurat pel duc d'Alba, per perseguir els oponents al règim espanyol i assegurar així els interessos del rei Felip II. Creat el 1388, el Manneken Pis és un dels símbols més representatius i estimats de Brussel·les. És una estatueta d'uns 50 centímetres que representa un nen nu orinant a la pila de la font. A uns 20 quilòmetres de Brussel·les ens trobem amb l'impressionant monument commemoratiu de la desfeta francesa del 18 de juny de 1815, a la batalla de Waterloo, que no és altra cosa que un turó coronat amb un impressionant lleó mirant cap a França. Ja estem instal·lats al càmping i sopats, i demà pel matí agafarem l'autopista en direcció a casa fent nit abans d'entrar a Catalunya. Però com que som uns enamorats de París, no volem marxar sense almenys donar una volta pels seus carrers. Així que ens hem apuntat a la ruta d'un autobús turístic que surt a les portes del càmping i que també inclou fer el creuer en el Bateau Mouche pel Sena de nit. Ara baixarem del bus i anirem a la parada del Bateau Mouche per embarcar i fer el creuer pel Sena. I un cop acabat, el bus ens tornarà a recollir per acabar de fer la ruta i portar-nos al càmping. Mentre esperem que arribi el vaixell que ens portarà a fer el recorregut, aquests músics ens amenitzen l'espera. Ara, a la nostra esquerra, podem veure l'Acadèmia Francesa i a la dreta la Catedral de Notre Dame. Ja sabem que fer una visita a París per una sola nit és una aberració turística, però crec que també ho és passar pel costat i no parar almenys a saludar a la Torre Eiffel en el seu 100 aniversari. A lo llarg de la nostra ruta van apareixent els monuments que té aquest riu en les seves ribes. En aquest moment estem passant per davant de l'impressionant edifici del Museu del Louvre. I tot seguit també podem veure la Torre Eiffel. Deixem enrere la Torre Eiffel i topem amb l'Estàtua de la Llibertat de París, que és un model a petita escala de la de Nova York i que va ser finançada per la comunitat francesa que vivia als Estats Units. Es va inaugurar el 1889, coincidint amb el centenari de l'inici de la Revolució Francesa i la fi de l'absolutisme a França. Ja tornem a estar dalt del bus i en la segona part del circuit passarem per la plaça de l'Òpera, l'Assemblea Nacional, plaça Vendôme i també per la plaça de la Concòrdia, que amaga una enorme història darrere. Durant el període revolucionari, més de 1.000 persones van ser executades per la guillotina
inclosos el rei Lluís XVI i Maria Antonieta. Ara la plaça està dominada per l'Obélix de Luxor. I acabarem el circuit a l'Arc del Triomf. Toutes les statues des rois. Aussi, en 1792, cette place fut... Ja estem arribant a la fi de la nostra sortida al París de nit i també de la nostra expedició al Cap Nord, que sona una mica fort això d'expedició, però per nosaltres, abans de començar, ens ho semblava, doncs estar 26 dies per aquestes carreteres d'Europa i fer més de 11.000 quilòmetres era tot un repte, que ha acabat fantàsticament bé. Així que ho deixem aquí i fins la propera.